cal que el LIPDEP visqui com cal. Per això cal que el 31 de març, a fin de tarda, tots els catalans del departament del Pirineus Orientals, són catalans, tota la gent que s'estan del nostre país, s'atrapin el 31 de març a Perpinyà. L'objectiu és d'interpel·lar els diputats i els senadors perquè tots votin una llei que reconeixerà totes aquestes llengües vernacles, d'on tots ens sembla, per defendre, perquè existin la llei, aquesta llei faci existir el català, el bretó i totes aquestes llengües. Tots ens sembla el 31 de març a Perpinyà.